Hola, soc l'Alba Serrano de quart ESO i ara explicaré un treball de Grècia de cultura clàssica. Començar, hem parlat d'Atenes, la capital de Grècia, amb el seu menjar típic i la seva cultura. Sobretot, de llocs turístics. Seguidament, hem parlat de la vestimenta de l'antiga Grècia. A dins, parlem de com els grecs tenien una gran estima pel cos humà i ho mostraven a la seva manera. Per continuar, també parlem de Jocs Olímpics. També hi ha alguns regals. I per últim, l'arquitectura i l'escultura. Hem fet el paetó d'Agripa, amb algunes escultures. Moltes gràcies per la vostra atenció.